Nova informació sobre la pel·lícula de FNAF 2 revelada. Avís d'espoilers. La secció del Bloomfest dedicada a Five Nights at Freddy's ha començat amb la marxa del torejador i la presència d'en Toy Freddy d'en Toy Bonnie a la sala de convenció. A continuació, la directora del film En Matant Me ha mostrat un nou pòster dels Toys que és increïble, a més de confirmar una característica per a aquesta nova gamma d'animatrònics. Els Toys tindran veu. Així és, i els encarregats de donar-los veu seran en Kellen Goff, actor recurrent als jocs, com a Toy Freddy, en MatPat, excreador de contingut de FNAF, com a Toy Bonnie, i Megan Fox, actriu que apareix a Transformers com la veu de la Toy Chica. I com a darrera cosa, Matthew Lillard, l'actor que interpreta William Afton, ha recomanat donar suport al segon film si el que volem veure és una adaptació del tercer joc. What happens in the third game? Què? Sí? FNAF 3 confirmat? Mano a mano. Mano a mano. Oh! Hi ha bona teca, efectivament, Lillard. Què en penseu de tota aquesta nova informació? Segueix-me si vols saber més de la